Didac, no puc veure. Gràcies. Molt bé, molt bona explicació. Tenim algun dubte? No, no, la pregunta de l'Adam és que quan plores, d'on surt l'aigua aquesta, no? Les llàgrimes? D'on surten? Ui, doncs és una molt bona pregunta. Sí, dels ulls, però de quina part de l'ull? No s'ha fixat per quina part plorem? Jo sé que per perquè... A veure si algú sap que surti. José Luis, tu saps? Perquè si bebe i pa on de va l'aigua? Pa aquí? No, quan veus no, quan plorem. Ah, sí. L'aigua vine per aquí, a mi no té per aquí. Plores per aquesta banda de l'ull? No. Per quina banda plorem? Per aquí. A veure, això ho hem d'investigar, eh? Després ho mirem. Mirarem un vídeo. Ah. No, no, no ens aixequem. Fem la pregunta de... No, això són eines. Això són les retines. Com a res. Sí, això com a... Yeah.
Per exemple, heu No, un moment, després ho mirarem el vídeo. De la nervio, perquè quan una persona llora, perquè de la nervio, no? Sí, però estem parlant de com funciona l'ull, de com funciona l'ull quan plorem, no per quin motiu plorem. Podem plorar d'alegria, podem plorar de tristor, podem plorar... Lloramos de nervio, sí. Vale.